va ser una cosa individual, és una col·laboració que fem amb el del Cerdà de Cerdanya i l'Arxiu Comarcal. Avui tenim doncs, un nou llibre, una nova obra coordinada per l'Òscar Jané. L'Òscar Jané és professor d'Història Moderna a la Universitat Autònoma de Barcelona. És investigador sobre el nostre territori, va fer la tesi sobre Catalunya i França al segle XVII i bé, la veritat és que ens ajuda molt perquè tenim una bona relació. Ell a partir de la universitat doncs, treballa amb nosaltres, ens porta estudiants, vull dir que és una relació, penso, fructuosa tant per la investigació que ell porta a terme des de la universitat com per nosaltres, els arxius que estem una mica doncs, allunyats dels centres d'investigació. Sempre ens agrada que ens presenti els seus llibres i aquesta vegada doncs, Guerra, Frontera i Identitat és una obra col·lectiva que ell ens parlarà una mica doncs, dels diferents aspectes que conté. A més, avui hem volgut, doncs, tenim la sort de tenir el seu alcalde, Albert Piñera, que ens acompanya i també ens dirà unes paraules. Doncs, sense més preàmbuls, vosaltres mateixos. Endavant, Òscar, gràcies. Bé, doncs en primer lloc, bon vespre a tothom. Moltes gràcies a la Recerca Cerdanya, a l'Enric Quílez, com sempre, que sempre hem fet moltes coses junts, a l'Arola, a l'Arxiu, amb qui, com ha dit ella, sempre hem col·laborat. Per mi això és quasi com la meva casa, com a mi fa més de... ho fa uns 20 anys, que vaig començar a venir aquí. I, per tant, és un plaer poder presentar aquest llibre, que, com ha dit ella, no l'he escrit jo, tot i que és un llibre col·lectiu, i que hem editat conjuntament amb l'Antonio Espino, que probablement és un dels historiadors més potents que penso que té Catalunya els últims 10-15 anys. Més potents des d'un punt de vista de la recerca sistemàtica, des d'un punt de vista del treball sistemàtic relacionat amb les fronteres des de l'àmbit del món de les guerres i, per tant, del món de la construcció territorial del país, ja sigui a l'Aragó, ja sigui a València, ja sigui a les Illes, i ara està treballant també més cap aquí. I en el meu cas, doncs, com ha dit l'Arola, jo havia treballat, havia fet la tesi en aquesta relació, aquestes identitats i contraidentitats, aquesta formació de l'estat modern a França en relació a la Catalunya del segle XVII, una Catalunya conflictiva, des del 1640 fins a la Guerra de Successió, i per tant tot aquest procés d'aliança a no voler saber res en un moment donat dels francesos, i per tant sempre m'havia interessat, i per això vaig tenir la necessitat de venir aquí, cosa que, com ha dit també l'Arola, costa molt que els estudiants i fins i tot els investigadors surtin de les capitals i entenguin que més enllà dels grans arxius, les biblioteques nacionals, els arxius històrics nacionals, etc., cal trepitjar no només el territori, sinó també els arxius i més els comarcals, que aquest és un dels més potents que hi ha al Pirineu, però a poc a poc hi ha tota una xarxa d'arxius que existeix, que s'està per fi prenent forma a tot arreu del territori, a tot arreu de Catalunya, i que per tant són una base fonamental per poder treballar la història del nostre país i, evidentment, encara més si estem parlant de conceptes com aquest de frontera i d'identitats. El títol és senzill. Vam voler no donar voltes a la història i agafar els tres termes, els tres conceptes que realment vam pensar, vam idear per treballar això, que era guerra, frontera i identitats. És a dir, la interrelació entre les tres idees en el temps, evidentment. Vam estar dubtant si posar els subtítols temporals, que podríem haver fet del segle XVI al segle XX, però al final vam pensar que no, perquè fins i tot hi ha algun article que és més teòric que no una altra cosa. Són temes durs, perquè parlar de guerra és un tema dur, al mateix temps són temes atractius, d'aquells que diries mai no perden moda, però no saps mai si són temes que estan esgotats, que s'esgotaran o que s'acaben d'entendre o de tancar. Per tant, nosaltres vam pensar el llibre com una mostra, un reflex d'aquesta recerca feta des de l'arxiu local, però també des dels arxius estatals, nacionals, i sobretot del pensament en la construcció dels estats i en la construcció de les identitats locals en el món fronterer, allà on s'ha anat instal·lant la frontera al nostre país, a partir de casos puntuals, de casos particulars, però també de casos comparatius i més teòrics. Aquest és un llibre que està composat en dos grans parts. Una part que parla de guerra i territori, per realment situar els espais en què estem parlant,
i una altra que parla precisament d'identitat i frontera. Aquesta interrelació directa entre, a mesura que es construeix la frontera, quina identitat s'ha anat confeccionant o han anat confeccionant o volem confeccionar. Els autors del llibre, Antonio Espino i jo mateix, portem cadascú de nosaltres dos capítols, cadascú, explicaré el què, però tenim el plaer d'haver pogut comptar amb la participació de quatre altres grans historiadors, molt consolidats, algun d'ells segurament l'heu tingut aquí alguna vegada, per exemple el Patrici Pujada, que és un historiador just de l'altra banda, és del País de Foix, tot i que ara és el catedràtic d'Història Moderna a Perpinyà, especialista en la Vall d'Aran, però també especialista en el comerç interpirinenc de Foix fins a Barcelona, que coneix perfectament aquesta casa, també ha estat moltes vegades aquí, i que aporta la seva visió sobre aquesta construcció de la identitat al voltant de la frontera durant la Guerra de Successió. Ja que l'any passat érem amb aquest tema, doncs aporta dades absolutament noves sobre què succeeix a la Vall d'Aran, aquest territori que quan acaba la Guerra de Successió resulta que en principi queda una miqueta menys tocat pel d'aquest moment. I ell intenta explicar què va passar i si realment és així en aquest moment i quina és la relació entre l'elit aranesa i el que succeeix amb la població en general. Un segon text, també comparatiu pirinenc, és el de Jordi Buireu. Jordi Buireu fa una panoràmica sobre la construcció fronterera i la construcció de la identitat andorrana entre els segles XVI i XIX. És una panoràmica necessària, doncs és actualment l'únic estat que tenim al mig del Pirineu. Segurament, si féssim aquella perspectiva, no sé si hi ha molts medievalistes per aquí, si féssim aquella perspectiva cap al passat, podríem trobar moltes valls que en un moment donat eren molt similars, amb els seus privilegis, però que només ens ha arribat fins avui dia una com a realment autònoma, realment independent, que és Andorra. Per què les característiques, etc., per què això es produeix, com es produeix, doncs en Jordi Buireu ho aporta perfectament. Però no volíem quedar-nos només amb aquesta visió, no només territorial pròpia del Pirineu, no només territorial pròpia i de la identitat catalana en general, sinó que volíem veure, tenir una petita comparativa lògica, i explicaré per què, a partir de dos textos de dues persones que han treballat coses molt similars en dos espais que en principi són diferents, són bastant diferents. Un és el Miguel Ángel Melón, que és l'especialista, un dels especialistes en la frontera entre el que és el regne o la monarquia hispànica i Portugal, a partir de casos que a vosaltres sonarà, com sobretot la qüestió del contraban. Com es construeix la frontera lusitana i quina influència té la qüestió del contraban a l'hora d'anar construint des de l'Estat, des del centre, aquesta frontera, aquesta ratlla que aniran dibuixant. L'altre és l'Antonio Stoppani. L'Antonio Stoppani és un investigador italià, que està a Torino però és toscà, i que fa un magnífic estudi sobre l'evolució de la construcció de la frontera a la Toscana. Avui dia això sonaria una mica estrany, però és que la Toscana, a diferència de nosaltres, que com sabeu aquí la frontera es marca el 1159, o es marca, es comença a iniciar el 1159 i es marca el segle XIX, a la Toscana la frontera ja la marquen el segle XVI. No només la marquen, sinó que la veneren, la identifiquen, la inspeccionen i donen tot el poder als seus habitants per anar inspeccionant completament aquesta frontera cada any, fins al punt que avui en dia, existeix a Toscana una cosa que és meravellosa, que es diu l'Archivio di Confini, els arxius dels confins, l'arxiu de la frontera, a la Toscana. Un arxiu només amb tot aquell material que des del segle XVI fins al segle XIX van anar confeccionant a partir de les decisions i les crides del gran duc de Toscana del que feia cadascú. Això és una cosa molt excepcional, però que ens serveix molt a la comparativa de aquí, que també es va començar a inspeccionar, que també es va començar a fer, es va fer de manera molt diferent, com sabeu, a partir del segle XVII, però això comença a fer-se sobretot a partir del XIX. Per tant, hi ha un decalatge molt gran, a més, quan Toscana deixa de ser Toscana per de Gràcia i Itàlia, aquí precisament es comença a mirar tot per ja venerar o posar en marxa els dos grans estats com eren França i Espanya. Per tant, estem davant d'un llibre que el que vol oferir són casos particulars i teoria, visió local i visió internacional, ideologia amb contingut polític, identitat col·lectiva en paral·lel en tota aquesta construcció. Per
ja que som aquí, us comentaré, doncs, evidentment, els dos textos d'Antonio Spino parlen de la qüestió més militar, més sistemàtica, més de construcció in situ, que en el fons pot semblar inocu, però en realitat estem parlant d'un període, per exemple, el cas que hi treballa al segle XVII, en el qual la guerra no dura un any, no dura la típica campanya, no dura dos anys, sinó que s'instal·la i no marxa. Els militars arriben i no marxen. Arriben al 1634, 1635, i es quedaran ja fins al final de la Guerra de Successió. I quan diem els militars, en aquest cas espanyols, sumem-hi l'arribada dels francesos al 1640 i la seva instal·lació a frontera al 1659, sense parlar de qui ve la cosa de Montlluís, quan es posa en marxa el 1678-1683, que és tenir una fortificació d'aquest tipus. Això, com no ho explico als col·legues europeus, es queden bocabadats perquè coneixen, evidentment, l'obra de Boban una mica tot arreu, però en l'entorn geoestratègic, l'entorn geogràfic en el qual estem parlant, i sobretot on les poblacions eren veïnes, familiarment les mateixes, etc., no s'havia donat mai de la mateixa manera com es dona aquí. Per tant, Spino treballa realment això des d'un punt de vista sistemàtic i la importància dels exèrcits. En el meu cas, aporto, i faré només aquestes dues aportacions per després, si voleu, parlar una miqueta, dos textos. Un que seria més aviat un text de teoria, un text de construcció de la frontera franco-espanyola entre els segles XVII i, podríem dir, el segle XX. És a partir d'aquesta idea, no?, tan bàsica, com quan aneu a parlar amb un ciutadà, amb una persona a Europa, us dirà, no sé quin problema teniu, diu, si la frontera dels Pirineus és la frontera més estable, no?, d'Europa. Fins i tot algú us dirà que és una frontera morta, no? Existeix una frontera morta perquè és estable. Que la resposta que els hi podien donar és cert, no ha passat bé res, si comparem amb els Àsia, el que ha passat, no?, amb Lorena, etc. Però curiosament, si agafem una perspectiva de 300 anys, la frontera més militaritzada d'Europa és aquesta. Recordem que encara hi són els militars, aquí i a altres llocs, però és la més militaritzada d'Europa als 300 anys. Per tant, lògic que no passés res del control que hi ha hagut. La qüestió dels Àsia-Lorena, que és antiga, és molt més contemporània i es dona amb altres problemàtiques. Per tant, realment va ser així? No. I per tant, cal focalitzar, cal veure, cal entendre, sortir una miqueta al nostre dia a dia més contemporani, perquè sovint fem les coses amb una mirada molt contemporània per entendre per què som on som, no? I per tant, cal veure aquesta perspectiva de la construcció de frontera a partir d'alguns aspectes, com per exemple, insisteixo, la qüestió de les guerres i la seva durada en el temps. Una cosa és la guerra d'un any, una altra cosa és quan la guerra dura, o la guerra, o l'amenaça, la presència militar, o la presència i l'amenaça de les administracions s'allarguen el temps. I aquests representants o aquests enemics són sempre els mateixos. Això condiciona i això ajuda també a autoidentificar-se o identificar l'altre i, per tant, també a que allò acabi quallant. Aquests conflictes que abans podien ser molt particulars es converteixen en quelcom molt més col·lectiu. El segon aspecte és l'administració, és a dir, la instal·lació d'administració. Estem en un territori només cal entrar a l'arxiu per veure la multiplicitat d'administracions, ja siguin polítiques, ja siguin eclesiàstiques, com sabeu, aquí n'hi ha, entraríem aquí, no en sortiríem mai a la quantitat d'administracions eclesiàstiques, baronies, etc. Això és un no acaba mai. Però a partir del segle XVII, i sobretot quan ja arribem al segle XIX, el que veiem és que en aquesta tendència, estem parlant de la Cerdanya, evidentment els francesos són els campions, l'administració es fa cada cop més seva al poder. És aquella idea del monopoli, no? Monopolitzar el control, monopolitzar, hi ha un que diria la violència en el sentit de allò que es pot fer, allò que no es pot fer, on has d'anar a demanar una cosa, on estàs obligat a pagar un impost, on tens dret o no tens dret a casar-te o no casar-te, tot i que això va ser molt més variable segons el temps, etc. Però l'administració, sobretot, en el control de la militarització de l'espai, per tant, del control, de la pressió de tot el sistema administratiu que anirà donant-se i, sobretot, dels controls quotidians, amb més o menys força, segons el moment. Penseu que la instal·lació de Montlluís a la zona canvia absolutament, almenys durant aquells anys, no, els primers anys, almenys fins a la Guerra de Successió, després hi haurà un segle més, Marc Onés ho ha explicat, això, de més relax, per dir-ho així,
perquè ja no hi havia un perill, no? Ja no hi havia el perill que els espanyols volessin tornar a conquerir el Rosselló, per tant, relaxem-nos, no? Però sí que és veritat que quan s'instaura Montlluís, la pressió del control del comerç, del control de la gent és continu, és continu. Perquè els espanyols al mateix temps no tenien poder, no tenien força com va tenir els francesos. Penseu que el més semblant a Montlluís que fa la monarquia hispànica és Sant Ferran a Figueres, i Sant Ferran es fa fins a ben entrat al segle XVIII i està on està, que com diuen alguns especialistes, enginyers militars suïssos que arriben a fer el 18, arriben i es diuen, per què hem fet això aquí? Això no té cap sentit. En canvi, Montlluís està posat en un lloc absolutament estratègic, molt difícil d'agafar, i produeix una transformació mental en el territori fins al punt que, això ho hem anat trobant, que fins i tot controlen què fa la gent en el seu dia a dia. Té una cosa positiva, que és la idea de Boban. Boban va pensar que això de que els soldats estiguessin pel territori era un perill, perquè és el que va succeir a 1640, els aixecaments contra els allotjaments, etc., i que per tant calia que els soldats estiguessin aquarterats, no? Per tant, aquí a vegades tenia un conflicte amb Lluís XIV perquè volen tenir una mentalitat una mica més pacifista que no pas Lluís XIV, que volia aprofitar aquestes obres per anar endavant, no? Però el fet de tenir el quarterat també feia que era molt més fàcil controlar tot. Tu surts, tu entres, tu surts, tu entres, i aquí va quedar una cosa que he anat trobant de tant en tant puntualment fins al segle XVIII i a finals del XVIII, que és gent de Puigcerdà, vigila el que fas, no sigui que passis la nit a Montlluís, al calabós de Montlluís. Perquè els soldats francesos venien de Puigcerdà, si volien, t'agafaven i portaven a Montlluís a fer l'interrogatori. Per tant, qui tenia la força de control a la Cerdanya, doncs era ben clar. I l'últim punt, aquesta construcció, òbviament, és el reconeixement mutu. És a dir, és impossible que aquesta frontera es faci frontera sense que aquests dos estats que s'han format, que han decidit un moment donat, com tants altres acords, perquè el favor no ha entrat en el tracte dels Pirineus, però el tracte dels Pirineus, que també mansifiquem o tantes vegades s'ha volgut posar, és un acord més. Un acord més, un tracte de pau més, com tants altres. Però, clar, ho veiem des de la perspectiva contemporània és que es va quedar... Sí, però és que en aquell moment, si no veiem l'actuació del rei d'Espanya, pensava, i la raó per la qual va deixar anar part de la Cerdanya al Rosselló és, ja ho recuperarem, no passa res. Com tantes altres vegades havia passat a altres territoris. No va fer cas del que ja li deien alguns consellers seus que deien, però vigili. Diu, no és com altres vegades, que els que ara estan a Perpinyà són catalans, que són tots els que han manat a Barcelona durant els últims 40 anys. Per tant, si els francesos estan ara ocupant un territori, però de la mà d'aquests catalans, no serà tan fàcil recuperar-ho. Espanya no va fer ni cas, i de fet va seguir mantenint sempre, quan signava, doncs, allò de soc rei d'Espanya, tal, tal, i també els comtats de Rosselló i Cerdanya, tal, tal. Bueno, no ho va recuperar. De fet, els francesos li van proposar moltes vegades més canviar-ho, no?, amb els Països Baixos espanyols, i no va voler mai, perquè sempre deia, ja ho recuperarem, perquè en realitat la moneda d'or en aquell moment era Flandes. Per què? Perquè era més rica, perquè hi havia més gent, perquè donava més diners, i en realitat Lluís XIV el que volia era aquell territori de dalt. Però al final va veure que podia aconseguir un i podia quedar-se l'altre. Per tant, per què fer cap bas canvi i ja s'ho farà el rei d'Espanya. Ara bé, el reconeixement de la construcció dels estats moderns, primer amb els reis, per tant la importància no és la nació, en el sentit més contemporani, sinó els reis, i després sobretot arribat al segle XIX, el que és molt important d'aquesta frontera és simbolitzar-la, és donar-li un sentit, i en això entra el reconeixement mutu. Jo et reconec, tu em reconeixes, per tant la frontera la fem els dos alhora, i això es pot veure a cada moment, a cada acord, el 1759, el 1721, el 1785, i sobretot els acords de Baiona de 1856-1861. De fet, en 1851 hi ha un escrit, quan es comença a perfilar aquesta idea de celebrar, no? Commemorem el bicentenari del Tractat dels Pirineus. No, se'n van a Bidassoa, fiquen un mamotreto allà al mig i celebren, no? I anem a commemorar. I és quan se n'adonen que cal marcar la frontera, perquè si no ningú la tindrà en compte, si no sempre tindrem mil problemes, no, aquí. Llavors és quan posen en marxa els tractats de Baiona. Però el 1851 ja es fa una memòria, hi ha moltes, però jo crec que aquella és la més important, dels raonaments de per què cal definir d'una vegada per totes la frontera. Aquella frontera que es va, i a més ho diuen així, migdia al 1559, per tant, oblidem-nos que aquella és la frontera que tenim avui dia. De fet, aquella frontera del 1559
es va modificar encara fa 40 o 50 anys, vull dir que s'ha anat modificant quan ha estat necessari pels estats. Però és que nosaltres ho sabem perquè no estem a la taula dels militars ni d'afers exteriors, però això existeix. D'aquí ve que vaig pensar que calia un segon article, que era com una espècie de petit pastisset per començar, que era els casos locals, no? L'exemple de tantes coses que segur que vosaltres heu conegut al llarg de la vida, però que ja venen de molt lluny, que era parlar d'això, dels litigis locals, no? Però com aquests litigis locals han estat utilitzats, hi ha hagut usos per a la definició fronterera i la importància d'aquest cas de la Cerdanya. Evidentment, la Cerdanya, en tot plegat, des del mateix moment que s'asseuen al Bidassoa a negociar, perquè ja havien decidit de donar el Rosselló abans de venir a signar el Tractat d'Espinel, però quan s'asseuen el mes de setembre del 1559, no saben encara si la Cerdanya o el Conflent quedarà un cantó, quedarà l'altre. De fet, se n'adonen en aquell moment de, ostres, què fem amb això? I el famós Pere de Marca, que segurament s'ha sentit a parlar alguna vegada, escriu internament, on diu, vosaltres demaneu tot, que si no, no aconseguim res, tot i que és impossible justificar-ho. Fixeu-vos, la persona que fa la marca hispànica diu, és impossible justificar-ho perquè no es pot dir que la Cerdanya sigui a l'altra banda del Pirineu i tal, però quan més demanem, més aconseguirem, que és el que vam fer. Quina va ser la diferència? Per què van aconseguir? Doncs perquè els francesos tenien aquests catalans al costat, cada cop que necessitaven alguna cosa, els hi deien, els donaven arguments, mentre que els espanyols, cada vegada que necessitaven algun argument, escrivien una carta al rei, a Madrid o a l'Escorial. Imagineu-vos, 7 dies d'anada, 7 dies de tornada, doncs, evidentment, què deien els representants espanyols? És que així no podem fer res. I no van tenir arguments, perquè quina era la pressa? Aquests acords de l'època es fan, certifiquen amb un casament. I s'havien de casar Lluís XIV amb la infanta Maria Teresa, al novembre s'havia de signar i, per tant, la pressa estava allà. Els francesos van jugar amb això i se'n van endur la part de la Cerdanya i el Conflent, el capcí també, en aquell moment. Llívia es va salvar al cap d'uns mesos. Es va salvar, entre cometes, no sé si es va salvar o al revés. Però vaja. Per tant, en això, el que em va donar compte, i ho parlem sovint amb l'Arola i amb el Lluís Obiols, d'aquesta idea de, si tractes casos locals com aquests conflictes locals de frontera, estem fent història local dels conflictes o estem fent història dels conflictes locals? Per tant, al fons, la història dels conflictes locals penso que és absolutament necessària. La història local del que sigui se'n fa molta, però sempre es té com allà, mal tinguda. Però la història dels conflictes, a nivell local, s'hauria de fer de manera sistemàtica sempre. Perquè, en el fons, és aquí amb la que s'ha construït la història general, no dir la història estatal, la història nacional, però no sabem per què, de vegades hi ha com una tria, no? Quina es fa i quina no es fa. Per què no la fem tota? Per què no es pot fer tota? Per què des dels centres universitaris no s'envien de vegades els estudiants a treballar precisament allà on està el material important, que és a les nostres perifèries, els nostres centres de control, que és a les fronteres i on tenim aquest tipus de situació. Per tant, remés perquè no ha interessat mai de manera sistemàtica. Al fons aquí el que aporta és una part, només una petita part, de la història d'un conflicte local. D'acord? Era intentar trencar també amb aquella idea d'una visió en què la història sembla que sigui només contemporània o no és. En un món on si no tenim imatges, tot és molt contemporani, no existeix. Si ara us parles de contraband, us parles del que sigui, a tothom li venen imatges de fa dos dies o de fa 50 anys, però és molt difícil projectar això a fa 150 anys, a fa 200 anys, a fa 300 o fa fins i tot 80 anys. No? Perquè vivim en una contemporaneïtat contínua i els que som vius anem matant tot el que ha anat passant. Però penso que el cas de la Cerdanya, en el qual sempre han existit conflictes, com a tots els territoris, i més al Pirineu, i més on hi ha intercanvis, però també on sempre hi ha existit acords, des de l'època medieval, acords entre comunitats, acords entre valls, com el Patrici Pujada explicaria sempre aquella famosa història, no?, de les lligues i petzeries des del segle XIII, al qual totes les comunitats es posaven d'acord, com a mínim, per saber quins són els usos dels boscos, de les aigües, en quina època per una tu, en quina època per una jo. Us definiré només una frase, i després explico la resta, de com els estats això ho acaben. Al segle XIX, el Tractat de Bayonne, en aquest moment, que els dos ministres diuen la raó principal per la qual hem de fer la frontera escrita i s'ha de donar compte tot plegat, és perquè hem d'acabar amb aquests conflictes, diuen, conflictes locals com a acords entre les pròpies comunitats locals perquè se n'adonin que han de passar per nosaltres, que som els estats. Nosaltres vol dir, allò que podíem negociar, si nosaltres som aquí, vinga, va, parlem-ne, no. Ara hem de fer 1.000 quilòmetres cap a un cantó, 1.000 quilòmetres cap a l'altre,
perquè ens obri el vestíbul. O sigui, en el fons que estan dient, la importància és la creació d'aquest estat-nació, que és el que realment és, si tu em reconeixes a mi, jo et reconec a tu. Doncs aquesta frase feta entre tots els representants d'Espanya i França ho definia absolutament. Per tant, cal una anàlisi, evidentment, a un termini molt llarg, i cal descobrir la diferència dels usos dels conflictes a la frontera davant d'aquest procés de fronterització, que, com bé dic, no és una cosa de la nit al dia, sense cosa no, sinó que és un procés de fronterització llarg que es dona a molts llocs, però en el cas nostre és més específic, precisament perquè no hi ha vessant, més aviat la mateixa, precisament perquè les comunitats són les mateixes, perquè les famílies són les mateixes, perquè les elites ho reparteixen, depèn de les elites, depèn de qui arriba, depèn de qui estava, i perquè la força d'un estat i d'altre no és la mateixa fins que al segle XIX tornen una miqueta a dir, vinga, va, com ho fem, ens reconeixem, tot i que, evidentment, la construcció mental, la construcció nacional de França des del XIX fins ara, no és la mateixa que la d'Espanya. I això ja ho va explicar Eugène Weber, com deia, que entre 1870 i 1914 França es construeix com a nació quan és capaç de portar fins a l'últim poble de França el tren, el correus, el mestre, etc, etc, mentre que aquí ja veieu com arriben els trens, com arriba correus, i encara la Cerdanya se salva una mica respecte a altres, imagineu-vos, no? Etc, etc. Per tant, això era molt important, i després també el que fan, que és tu, si vols formar, vols que els teus habitants siguin actors, però també s'identifiquin col·lectivament, ara ve de manera vertical, ve imposada de manera vertical, necessites un enemic. Aquell enemic havia estat molt temps els espanyols, després els francesos, tal. Quin imposen els francesos a finals del XIX durant la Tercera República, a més de la llengua i tal? Els alemanys. Llavors, segur que molts de vosaltres teniu per casa, jo perquè vaig comprar un parell de fires d'aquí, els típics hiverns d'escola, recordo que un era d'Ocege, l'altre no sé si era de Palau, d'on era, els quals eren manuals de mestre, de cançons per nens petits, el qual les cançons dels nens de 5, 7, 8 anys, quines eren? No eren cançons d'anar a dormir i tal. Eren cançons bèl·liques contra els alemanys. O sigui, els nanos, des que tenien 5, 7, 8 anys, cantaven el nostre enemic, els alemanys, visca França, visca tal... Clar, evidentment, quan ja us arriba la Primera Guerra Mundial, ells no han vist en la seva vida un alemany. No han vist en la seva vida... Però això ja crea diferències, perquè ja no és el mateix... O sigui, els referents entre els familiars del sud o del nord, els serralles, són diferents. Però llavors, quan arriba el 1914, clar, ens van a matar els dolents, els alemanys, els maten a tots, però vaja. Ens calen elements per poder analitzar, i això és el que intentem veure, aquests usos dels conflictes a la frontera, i aquests elements són molt diversos. Aquí només exposo alguns, però molts, segur que tots els teniu en ment. El comerç fet contraband, perquè tothom pensa el contraband, és que com que som a frontera, que la frontera és la pàtria dels contrabandistes, no? Se suposa. Però clar, aquí la frontera s'imposa un moment donat. Clar que hi havia contraband. El senyor Lluís Ullol sempre ho explica, no? El contraband ja existia, però cap on anava? No cap a l'altra banda de la frontera, anava cap al país de Foix, Andorra, però no una banda i l'altra, la frontera. Aquesta frontera que es posa en marxa en 1559 no talla el comerç. La gent segueix fent comerç igual, com sempre s'havia fet, com en qualsevol moment que hi ha un acord. En quin moment aquest comerç ha d'haver contraband? El moment que es prohibeix. Però en quin moment s'aconsegueix que sigui contraband? És a dir, es pot controlar? Doncs en el moment que instal·les coses com aquestes, que posa soldats a cada cantonada, evidentment no sé a cada cantonada. I és molt senzill, vull dir, hi ha només una dada. Això s'acaba de fer el 1683. Doncs entre el 1683 i el 1688, 5 anys, el contraband, això només vist a l'arxiu judicial de Perpinyà, creix un 800% i escaig. Que s'ha posat tothom a fer contraband? No, senzillament, ara els controlen. Ara ja els diuen, i ara vigileu que feu. Contraband de tabac, contraband de ferro, contraband de sal, sobretot la sal famosa, que va provocar tots els problemes. Havia marcat una coseta i ja vaig acabant. És igual. La qüestió és que aquests serien els grans a desestimar, sí. Però hi ha un aspecte, per exemple, un cas que és menys conegut, que també és el contraband de blat. El contraband de blat també existia. Avui en dia potser ens sonaria estrany, però el blat és la base, no? És la base del menjar de tothom. Per tant, era recurrent, representava un dels aliments bàsics tant per la població com pels soldats. Soldats perquè requisen,
revisen només perquè els diuen, sinó perquè s'ho queden, evidentment s'ho queden, no? I per tant, això acaba sent, i quan cada cop que hi ha algú que fa intent de treure, per exemple, hi ha un procés, em sembla que està aquí precisament, un tal Serraló, i altres persones del país se'ls acusa de treure blat del sud de Cerdanya cap a França, entre cometes, a Montlluís. I li fan un interrogatori el 1688, i veieu, 5 anys després, i a Llívia es fa contradir les crides que fan del comerç en França. És a dir, diu que està prohibit, l'altre diu que sí, que no, tal, ningú sap ben bé el que s'ha de fer. Per tant, hi ha interrogatoris constants sobre el que és moure el comerç de l'època. Un altre dels aspectes fonamentals d'aquests elements de conflicte, fixeu-vos que ara dono només elements, i que ha arribat fins als nostres dies, jo penso, fins no fa molts anys, és la qüestió de l'aigua. No, qüestió del canal, no? No sé ara com està el tema, però aquest és un tema que des del moment mateix, de fet ja venia d'abans, però sobretot des del moment mateix del Tractat dels Pirineus, al cap d'uns temps, els francesos se n'adonen de aquests ens molesten, els hi tanquen l'aixeta, i ja està, i era el problema. No? Vull dir, això va ser un continu, i va haver-hi moments més o menys greus, però perquè us hi fixeu, quan això comença, es fa, ja coneixeu, com és el Carol, etc., però això fa intervenir els ambaixadors de Madrid i de París, que han d'escriure sempre. I va haver un moment, el 1582, si no feia ni 15 anys que estava el tractat, l'ambaixador de París deia «Se queja de nuevo inventando el governador de Montlluís», perquè el governador de Montlluís s'acabarà convertint en una espècie de petit rei del país i farà el que li dona la gana, això també és molt important, i, evidentment, diu, se me ha dado por respuesta después de varias contiendas que cada uno es dueño de encaminar sus aguas según su propia conveniencia, a menos que no haya alguna convención tal que lo embarace jurídicamente. Això era en 1682. L'aigua torna a la seca en 1688. Val? Per tant, el tema de l'aigua serà un tema, com tants altres, però un tema fonamental. Fins al punt que cal esperar al segle XIX, per tant, cal esperar la conscienciació dels estats, Espanya i França, de reconeixement mutu, per veure que en el propi cas de l'aigua veiem que la frontera per fi s'ha instaurat. I és quan al segle XIX es crea una comissió, no? La famosa Comissió Internacional de Funcionament del Canal, en la qual hi participa tots, alcaldes, etc., però fins llavors no funcionava així. Per tant, comença a haver-hi una espècie d'ordre i aquí se li dona l'ordre a les autoritats, no? De manera com funciona. L'últim punt ja és els casos més particulars, les persones, els pobles, etc. Com es passa de conflictes locals, perquè són conflictes locals, poden ser conflictes locals reals, a conflictes d'estat, això que us explicava abans, no? Com en algun moment aquella frontera de paper es converteix en una frontera sobre el territori. Fronteres mentals, fronteres entre les persones, etc. etc. Penseu que això que us he dit abans, que allò que són conflictes han de venir a nosaltres, en el fons el que està fent és crear conflicte. Per què? Perquè se n'adonen molta gent, igual que la gent que fa contraband i aprofita la frontera, que també el cridar de dir tinc un conflicte, solucioni'm, a veure si aconsegueixo més del que jo tenia. Doncs de sobte apareixen molts conflictes, molts més de que ja existien. Hi ha conflictes clàssics i aquí tenim dossiers que hem trobat tant a París com a Madrid i caldria comprovar moltes més coses, per exemple entre Guils i la Torre de Querol, conflictes continus. El conflicte de Llívia, no cal que us expliqui tots els conflictes que van existir i la de dossiers que existeixen. Per tant, és aquí l'idea del conflicte és una qüestió local o realment el que ha acabat fent és alimentar la raó de ser de l'Estat que no neix o no fa frontera en 1559, sinó que la farà, evidentment, en aquest moment del segle XIX. Però jo diria més, per acabar ja. De fet, jo discrepo, abans també ho comentava, d'aquella idea hi ha un geògraf que treballat en tots els arxius estatals, sobretot militars, perquè tenen els militars, que és el Joan Capdevila, ha fet un treball magnífic sobre tota aquesta formació frontera, però ell diu que els tractats de Baiona es creen precisament per solucionar els conflictes. I tu, si fas el llarg, si fas la mirada al temps, dius, no, si és que els conflictes reneixen
el moment que precisament posa els tractats de Baiona, perquè la gent se n'adona de les possibilitats que això pot oferir, i també les autoritats locals se n'adonen del poder que sense voler poden tenir també, no? I això acaba convertint els tractats de Baiona, que teòricament certifiquen i s'acaben el 1868, s'acaba convertint en tot aquell gruix i aquella necessitat que tindran els estats de crear aquella nova comissió, que miren Comissió dels Pirineus, que no té res a veure amb la Comissió de Treball dels Pirineus, absolutament res a veure, Comissió Internacional dels Pirineus, que crearan les ambaixades, per tant, els ministeris d'afers exteriors dels dos cantons, el 1875. Una comissió que no s'ha tancat mai. Oficialment està obert. No sé si té alguna funció o no té alguna funció. Jo l'última funció que li recordo és precisament la d'organitzar el tricentenari del Tractat dels Pirineus entre Franco i De Gaulle, amb una... Estic buscant la imatge perquè realment... I que vam fer una exposició precisament a Hondarribia amb un catàleg, bueno, aquí només teniu la 40, l'he pogut posar aquí, però l'exposició, si veus les fotografies, clar, jo tinc fotografies del moment, però si fotografies d'això són absolutament tètriques, no? És a dir, aquí només ho celebren entre ells mateixos, no? Però qui organitza i ho posa? La Comissió dels Pirineus. Per tant, el 1959 encara és viva. I de fet, és una comissió que es crea per derimir en tots els conflictes que hi ha en cada moment. Conflictes que poden portar, i això ho hem vist en les accions militars francesos, a que si hi ha un problema entre patrimonis d'una banda i l'altra i tenen prou influència, doncs la frontera del 1958 pot moure's 50 metres amunt, 50 metres a baix, o 100 metres amunt, 100 metres a baix. Que ho sabíem, això? No, doncs això existeix. No per una estat de mort, un monument o una pedra, no, no, no. Doncs això, la Comissió dels Pirineus, viva, existeix, és una derivació directa, perquè ho posa, l'essència, quan es crea la Comissió dels Pirineus el 1875, és una derivació directa del que demanava el Tractat dels Pirineus el 1759, que calia crear una comissió competent que s'ocupés de la possible conflictivitat local a l'hora de poder instaurar la frontera, perquè, evidentment, el 1759 ningú, en el fons, ni tan sols els francesos pensaven que es quedaria d'aquí. Jo us ho puc assegurar que no s'ho creien. Bé, podria enrotllar-me molt més, i senzillament el que és aquí és una espècie de tast col·lectiu en el qual, evidentment, la Cerdanya té una participació, i el Pirineu, una participació molt, molt, molt important. Gràcies. Molt bé. Em queda dir que l'editorial amb la que publiquem l'editorial Afers, perquè avui l'editor no està, tot i que m'ha dit digues alguna cosa, sisplau, de l'editorial, perquè ningú parla de nosaltres, perquè sense editors no viuríem. És cert que els últims anys hi ha editors al Pirineu, per sort, han sortit. Aquest és un editor valencià, que és, jo penso, dels meus editors en ciències humanes, en història, en filosofia, etc., que treballa per tot el territori. I realment penso que fa una grandíssima feina. Bé, doncs, moltes gràcies, Òscar, president del Consell Comarcal de la Cerdanya, regidors, president del grup de recerca, directora de l'Arxiu Comarcal, amigues i amics, gràcies per acompanyar-nos amb una nova presentació d'un llibre, perquè, de fet, aquests dies, aquest mes de novembre, en aquest sentit podríem dir que estem d'enhorabona, perquè estem presentant molts llibres. Ahir mateix, dos plantes més avall, fèiem també la presentació d'un llibre. La setmana que ve, en aquesta mateixa sala, farem una altra presentació. Això sempre és una bona notícia, i més quan parlem de llibres que tracten temàtica local, o en aquest cas temàtica territorial pirinenca. Abans d'entrar en matèria pròpiament del llibre, permeteu-me només que donem algunes dades que jo crec que són significatives sobre com ha evolucionat i com ha canviat això dels estudis en l'àmbit pirinenc. No només pel que fa a les temàtiques, sinó també pel que fa als editors o també pel que fa a les persones que escriuen. Nosaltres, al territori de l'Alt Pirineu, som l'1% de la població de Catalunya, però generem el 15% de la producció editorial de Catalunya. És una diferència extraordinàriament significativa entre el que representem com a població i el que representem des del punt de vista de producció editorial. Un de cada 100 pirinencs escriu i li publiquen el que escriu, i això no passa gairebé enlloc més d'Europa, i per tant també és una dada molt significativa. I quantitativament i qualitativament hem avançat molt, i avui s'escriu molt, sobre el nostre territori, i aquest llibre que presentem avui n'és precisament un exemple. De fet, el llibre, com ja s'ha explicat, com ha explicat l'Òscar, no parla només estrictament del nostre territori, sinó que és molt més ampli, però sí que en parla, i en parla molt, i per tant, en aquest sentit, estem contents també d'acollir aquesta presentació avui a Puigcerdà.
De fet, Europa, i en aquest cas més concretament, en el cas del llibre, més el que podríem denominar l'Europa occidental o sud-occidental, doncs és un territori, evidentment, com ja sabeu tots, doncs, relativament petit però molt subdividit entre diferents estats i nacions, i això genera que hi hagi molts espais de frontera. És el lloc on hi ha hagut més conflictes bèl·lics al llarg de la història, el vell continent, i és un territori divers i amb múltiples identitats. I precisament en aquest llibre es parla precisament d'aquests tres elements que donen lloc al títol: guerra, frontera i identitats. I com s'ha explicat una mica abans, sobretot el que es pretén no és tant tractar cadascun d'aquests àmbits, perquè de fet això ja s'ha fet molt, sinó sobretot intentar interrelacionar aquests tres aspectes i en aquest sentit fer una reflexió més transversal, perquè, repeteixo, individualment ja s'havia fet. I aquí sobretot el que fem és això, doncs, unir aquests tres elements, relacionar-los, i penso que amb molt d'èxit. De fet, la frontera i els conflictes bèl·lics és evident que consideren i configuren identitats diverses, idiosincràcies diverses i realitats col·lectives. La frontera és lloc de moltes coses, de canvi, d'intercanvi, d'exili, lloc de pas, de contraban, d'oportunitats, de traves administratives, de fronts bèl·lics que cal defensar, de relacions culturals, demogràfiques, socials, econòmics, de límits administratius, però també, sobretot, de límits d'identitats col·lectives i de marcs mentals diferents, llocs on es produeixen grans històries i grandeses humanes i també misèries humanes, però sobretot, aquests límits, la frontera és l'emblema del poder dels estats, perquè al final, com es deia abans, qui configura les fronteres per sobre d'acords territorials d'àmbit més local és sobretot els estats, i des dels estats, sobretot des de la Pau de Westfàlia, que els estats tenen el pes que tenen, i sobretot amb la nova idea de l'estat-nació, com per exemple en el cas de França, que és molt evident, doncs el poder de l'estat sobretot es demostra en moltes coses, però una és amb el fet de marcar fronteres. En definitiva, una línia, una ratlla que existeix en el mapa, que és abstracta, però que a la pràctica cal defensar-la sobre el terreny. I en aquest llibre parlem una mica d'això, i parlem de les fronteres entre Catalunya i França, entre Espanya i Portugal, del cas d'Andorra, del cas d'Itàlia, i aconseguim, com explicava abans a l'Òscar, aquests dos aspectes que jo crec que són importants. Exemples concrets, com de casa nostra, per exemple, però sobretot també reflexió teòrica, que és important, al voltant de la frontera, i a partir d'aquests casos locals extreure'n reflexions generals, i també la inversa. Això que deies abans, doncs història local també i reflexió general. I per descomptat es parla de casa nostra, perquè la Cerdanya no s'entén si no parlem de frontera. En definitiva, aquesta configuració de la frontera que ens ha marcat i ens ha condicionat en molts aspectes, i d'aquesta divisió dels estats entre dos estats que va marcar el Tractat dels Pirineus, que a dia d'avui perviu i que evidentment és un element fonamental per poder entendre la realitat del nostre territori. De fet, l'any que ve estrenem una nova sala al Museu Cerdà, que precisament és la sala que va destinada a la història local, que l'hem titulada Puigcerdà, crònica d'una vila, i en allà sobretot ens centrem en 4 o 5 aspectes molt rellevants de la nostra història i de la nostra vila, que una mica ajuden a entendre el que és Puigcerdà i el que és la Cerdanya avui. I en definitiva, un dels elements més importants i als quals li dediquem un espai important és precisament a la frontera i aquesta configuració d'identitats col·lectives diverses. El món ha canviat, i avui en el context de la Unió Europea el pes de la frontera es dilueix i s'esborra, i dona lloc a aquest eslògan que a vegades s'esmenta de la Unió Europea, que és l'unitza la diversitat, que a mi m'agrada molt, i en definitiva doncs canvia també el que ha suposat i el que ha significat el pes de la frontera, malgrat que, com jo també dic moltes vegades, la frontera, encara que s'ha esborrat molt la ratlla, continua existint i continua marcant. Una frontera marcada el 1659 i amb tractats posteriors com el de Baiona, que ens donen elements que encara avui perviu. Abans es posava l'exemple de l'aigua, i de fet molts dels aspectes del canal internacional de Puigcerdà i de tal com està regulat avui provenen del tractat de Baiona, i encara a dia d'avui els estem aplicant, i ens regulen cabals, i ens regulen hores, i ens regulen litres per segon, i ens regulen el dia que ens hem de reunir, com per exemple el 31 de desembre, que cada any el 31 de desembre a les 12 del migdia, l'últim dia de l'any, celebrem la reunió de la comissió interadministrativa. No, broma. Sí, del canal internacional de Puigcerdà. Segurament, si a dia d'avui féssim un tractat
internacional no se'ns ocorreria posar el 31 de desembre com la data de la reunió, però bé, el tractat ve de quan ve i per tant això encara perviu, però sí que és veritat que hem passat d'un territori, hem passat d'un lloc on les fronteres eren molt més permeables, on pràcticament era una única realitat. Això canvia a l'època moderna, els estats marquen fronteres, els límits són clars, dona lloc, com dèiem, a la configuració d'identitats col·lectives, a fronts que cal, a fronteres que cal preservar, i avui estem a l'escenari del segle XXI, que és el de la cooperació transfronterera. Però per descomptat, si volem parlar no només de la Cerdanya, sinó d'Europa, sense parlar d'aquests tres elements, sense parlar de conflictes bèl·lics, com deia al principi, sense parlar de fronteres i sense parlar d'identitats i sobretot d'identitats col·lectives, no es pot entendre ni casa nostra a nivell local ni també el lloc on som. Per tant, jo voldria donar les gràcies a l'Òscar pel treball, a l'Antonio Espino, que són els dos coordinadors d'aquesta obra, també a la resta d'autors que hi han intervingut, perquè sou diversos, el Jordi Boireu, el Miquel Àngel Malón, el Patrici Pojada i l'Antonio Stopani, totes les persones que heu fet possible aquest llibre, també l'editorial Afers, que jo sempre ho destaco molt, les editorials, el fet de que hi hagi persones o empreses que apostin per produccions o per publicacions que a vegades són arriscades, en aquest sentit jo crec que és positiu, perquè en definitiva sense editorials, encara que hi hagi autors, no hi ha publicacions, de la mateixa manera que sense autors no hi ha publicacions. Per tant, gràcies als autors i gràcies a Òscar avui per acompanyar-nos, i també gràcies a l'editorial, al grup de recerca de Cerdanya, per organitzar aquesta presentació del llibre d'avui i també aquest cicle que inicieu a partir de la setmana vinent, tres conferències els tres divendres que venen successius, també parlant de història local i de temàtica local, també a l'Arxiu Comarcal de Cerdanya i a la seva directora, Ana Larola Simón, per haver organitzat també aquesta xerrada i per acollir-nos avui aquí a l'arxiu, i a tots vosaltres, perquè en definitiva aquest llibre sobretot té dues grans virtuts, que és aquestes que dèiem abans, que ens permet fer reflexió general sobre un tema que ens toca molt de prop, però sobretot ens permet conèixer millor una part de la nostra història i de la nostra identitat. Moltes gràcies, felicitats i per molts anys. Potser ens volia dir que avui precisament és el 7 de novembre. Exacte. I que és 156 aniversari del Tractat dels Pirineus. No sé si has comentat o no. No? Aprofundint una mica més en el tema que comentava, que comenta el Josep, existeix això que deies, una comissió de límits on hi ha els representants d'un estat, els representants de l'altre estat, que reuneixen no el territori normalment, sinó fora, però que a més hi participen això, hi ha l'ambaixador espanyol, la comissió de límits, per França exactament el mateix, però evidentment es prenen grans decisions que s'escapen de l'àmbit territorial, i moltes vegades amb una visió no tan local sinó amb canvi de cromos, perquè ens entenguem. De fet, l'any 2010, el congrés aquí a Cerdanya, observar les fronteres del món,
l'última sessió vam fer una sessió molt tècnica, precisament, encara no estaves a l'època, molt tècnica, amb els tècnics que treballem per la frontera, per exemple, no només aquí, sinó també els que hi ha a Perpinyà, a Rosselló, a l'Empordà, etc. Ens van passar tot una hora o dues hores dient tot el que és impossible de fer perquè tècnica no es pot fer, perquè els estats impedeixen, etc. Fins que al cap de dues hores un artista filòsof quebequès que està aquí va fer la pregunta i dir, però aviam, diu, al final tot això és, si es dona la gana, això es fa. Per exemple. S'ha posat el TGV, no?, que va entre Barcelona i París. Fantàstic. Parlarem dels peus, les hores, etc. Això no ha solucionat el problema de la comunicació entre Perpinyà i Figueres. El fet que puguin haver-hi treballadors fronterers, que n'hi ha molts, i que puguin circular i que puguin habilitar. En aquell congrés van venir molta gent de la zona de l'districte de l'Illa, la zona districte de Basilea, etc., que van al·lucinar. O sigui, quan arriba aquí, estem parlant de zones, aquelles zones que no són fronteres estables, que han tingut els conflictes, doncs tenen eurostictes que funcionen meravellosament. Per què? Doncs precisament per això. Llavors arriben aquí, amb què van arribar? La majoria, el tren de la Torre de Carol, que arriben aquí, l'altre tren havia marxat just al cap de 5 minuts, no en tenien res. Però no és una estació internacional, i per això us hem fet venir així, perquè ho veiéssiu, no? Perquè veiéssiu la realitat del que es mou aquí. No en tenien res. Que ells ens deien, però aviam, nosaltres si veiem que entre l'Illa, Cortrix i tal, hi ha més treballadors una setmana, doncs es parlen entre les administracions i posen un altre autobús. Digueu-li a Figueres que posen un altre autobús. Al final, el problema que venia a dir és de voluntat política sovint, de dir hi ha coses que no es poden fer perquè qui té l'aixeta de l'aigua són els estats, però després hi ha coses que sí que es poden fer i que a vegades ens preguntem massa si els estats ens deixaran o no i que potser cal tirar pel dret i fer-ho. Perquè si al final l'alcalde de Perpinyà i l'alcalde de Figueres volen decidir posar 4 autobusos, doncs es posen 4 autobusos. I ningú els impedirà posar, però estan contactant amb empreses privades. Ja està. Molt bé. Com deia en Albert, les fronteres influeixen molt en el marc mental i la identitat. No? A França es va publicar un llibre que deia de pagesos a francesos. No? Com l'estat és una fàbrica de crear nacionals franceses. Aquesta fàbrica funciona molt bé, a diferència d'altres. Però dit això, volia preguntar, si situem al segle XVII, que és 100 anys enrere, com va marcar en el dia a dia a la gent de Cerdanya el fet de que es marqués una ratlla en la influència quotidiana, agrícola, comercial, també política, eh? Com va marcar en la gent d'aquest país, d'aquest país, el fet que hi hagués una frontera i que fossin dividits políticament, però que segurament, com ara que estàs pensant que la ratlla de passar per un lloc, no? Ells familiars, no només amics, no? Que estan encara de l'altra banda. No? És que és molt senzill, no es crea cap ratlla. Si la ratlla es comença a fer al segle XIX, si calen 200 anys per veure aquesta ratlla. Calen 200 anys... 17-18? Calen 200 anys també per amollar les fronteres estatals a tot el tipus de fronteres que hi ha. Recordeu, la diòcesi, la Cerdanya que estava a França depenia d'Urgell fins al 1806. Vosaltres sabeu la quantitat de cartes de queixes que hi ha a la Seu d'Urgell de la gent d'allà dient però perquè ara ens hem de canviar si nosaltres ja estem bé aquí? Perquè això, el fet que en fi, que hi ha una normalitat. En què s'adona la gent que hi ha una ràbia? En el dia a dia. En allò que de sobte li diuen que no pot fer. La butxaca. El comerç es converteix en contraband, quan ells han fet tal, quan el controlen... Però això són moments puntuals, moments molt forts, per exemple, tota la segona meitat del 17 i la resucció. Després això es relaxa. I fa que tota aquella generació, per exemple, tots els que manen a la part francesa, que quan són catalans, vinguts de fora, que cal manen, tots són els seus fills. Aquests fills d'aquells que teòricament eren tan forts per controlar tot això, són els que en 1789 fan aquelles queixes del rei de França, les famoses montrons que diuen els francesos, com tants altres dels nobles locals, demanant els drets catalans. Demanant un altre cop que se li ha els privilegis catalans. Per tant, hi ha un tal relaxament que tornem a estar a casa mateix. I aquí és on la tesi del Marconès va molt bé, de demostrar doncs, que en el fons les famílies van seguir comunicant-se, van seguir intercanviant, van seguir tal, però hi ha moments puntuals en què sí que noten, en què sí que hi ha un trauma de notar que la frontera s'ha instal·lat i sobretot en aquells que la pateixen, aquells que, per exemple, estaven en un país i hi havia unes cases i les tiren al terra, o el que desplaça la gent. Hi ha desplaçaments de persones, hi ha desplaçaments de circuits. Vosaltres que sou aquí, jo això els ensenyo molts estudiants de classe a la universitat. És a dir, vosaltres quan aneu,
no són de Barcelona, però són del Baix i tal, i pocs posen aquí, excepte els que enviem, però els dic, vosaltres com arribeu a la Cerdanya, com arribeu? No? Porten, bueno, ja no porten mapes, ara porten el GPS, és veritat. Doncs el GPS que els indica? La carretera general. I si els diuen, doncs heu d'anar fins a la Tor de Querol, et faran així per tornar a fer així. En realitat, doncs agafa la carretereta que va al costat del riu Querol i vas molt més ràpid. Per tant, hi ha modificacions, però que això es dona al llarg del temps, que acaba interioritzant fronteres, no? Que al fons és el més fort. Llavors, davant de la pressió de fer la frontera, etc., tens diverses actituds. O te la creus, t'hi adaptes, o t'hi enfrontes, però com t'hi enfrontes, pots enfrontar-t'hi en pla negatiu o en pla positiu. Per exemple, hi ha el contraband que de sobte t'hi trobes, però el contraband t'he dit, doncs ara me n'aprofito i faré contraband, no? Vull dir, són dues actituds diferents, no? Depèn d'aprofitar aquesta frontera, no? Però al segle XVII, durant les guerres, evidentment, és fort. Però és fort qui té més força, no perquè hi hagi una ràdio, sinó qui té una mica més de presència. Per exemple, qui fa de controlador la frontera a l'època, al segle XVII? Els gabalús del control de la sal, que són homes enviats per controlar el comerç de la sal, perquè de sobte, 1661, dos anys després, això fa mal a la gent del país d'allà. Passen tot aquest monopoli de la sal a un del Llenguadoc, quan sempre venia de Cardona. Això fa mal a la gent perquè li posen més cara, perquè tal, llavors clar, això fa molt mal. Llavors, el control es dona compte aquí, es donen compte quan de sobte construeixen això, de sobte es poden bellugar, ui, vigila, que hi ha soldats, ui, vigila. Clar, en el dia a dia, si anem sumant, clar que mentalment hi ha canvis. Ningú pot dir, no, hi ha una frontera, però tothom passa a la frontera. No, no es pot passar. Ara, com que no està delimitada, s'acaba delimitant molt més a mesura que es van controlant, a que el dinó es posen certes coses, i bueno, el quilòmetre també marca molt, evidentment. Suposo que durant aquests 200 anys es va imposar el que era molt la força. Les coses és el governador Montlluís, com va dir, escolta, traiem l'aigua del camp de Cerdà i es fa 4 anys. El governador Montlluís ho fa aquí, però fa també amb els andorrans. Sí. El governador Montlluís, els andorrans, els que són tan són molt independents, però els diu, on doneu tal, us fico, us, ho entrem. No, no, es preocupi, ja li donem tal. Ara volem 50 vaques, tingui ara 50 vaques, ara tal. Vigileu, que si no vindré. Això és el governador Montlluís durant molts anys. Clar, això què vol dir? Que qui controla el país són els francesos. Correu de l'aigua, canvi de l'aigua. La força de l'aigua de 200 anys... O coses com això, a on has d'anar administrativament, és a dir, abans la justícia, perquè aquí hi ha encara molts documents jurídics que, al principi, dius, oh, però aviam, el 1690 això no hauria d'haver estat, si això és d'Ocell o no, això no hauria d'estar a Perpinyà, ja, però aquí entrem en aquelles també administracions, per exemple, eclesiàstiques. Llavors, per què està aquí, tal, les baronies, perquè hi ha coses aquí, no tal, però tot això s'anirà racionalitzant a poc, sobretot a partir del 18 i el 19. Aquesta racionalització de l'espai és una racionalització de la frontera i és el que demostra al fons, que és el que volies venir a dir, que la força dels estats no està en els seus centres, no està en les seves capitals, està al control de les seves perifèries. Una de les proves és sobre el canal de Puigcerdà, que és propietat, 5 metres i mig, doncs hi ha cases. Sí, això. I això per què és? Per la força, no per el que està al mercat amb els reglaments i no, per el que es va dir el tractat de Barcelona. Per tant, la frontera morta, la podríem deixar allò molt interrogant, si realment ha estat sempre morta. Això dels documents no ho expliquis gaire, el llibre, que si no ens els faran tornar, eh? El senyor Lamarck va marxar, això és una cosa que això havia demanat la Generalitat, no ho farà mai, quan el senyor Lamarck, que està aquí des de 8 anys, és com el Lamarck hispànic i tal, com ho escriu? És un, a banda religiosa, és un intel·lectual, i ha llegit Pujades, ha llegit molta gent, i reclama als seus treballadors que vagin a tots els arxius de Catalunya, Cerdà, Montserrat, etc., a buscar documents, i se'ls endú. I això fa que de tant en tant, algun document que coneixem, però no sabem on és l'original, o ha aparegut a la Biblioteca Nacional de França, o està en la biblioteca d'un militar que es va endur, que està en un arxiu departamental de França. Tota aquesta documentació que es va endur en marca, doncs està a França. Algun dia algú, com es va fer en Napoleó, doncs demanarà sistemàticament la recopilació i recuperarà els documents, però ningú ho fa. Arxiu. Sí, això manca. Molt bé.
no? Doncs moltes gràcies.